si us sembla bé, arrencaríem ja el que és el Consell de Ciutat en primer lloc. Primer presentar-me, perquè bé, no em coneixeu, és el segon Consell de Ciutat que es realitza i en aquest cas jo sóc en Jordi Vall, sóc el quart tinent alcalde de l'Ajuntament i sóc el responsable d'Economia i de Pressupostos d'un tema que em sembla que hi ha hagut un grup de treball que evidentment ha fet una resolució després del debat que ha estimat preceptiu. En tot cas, jo em presento, sóc en Jordi Valls, avui em toca presidir aquest Consell en representació de l'alcalde, que no ens pot acompanyar, i bàsicament volia compartir amb vosaltres tres reflexions molt ràpidament. La primera reflexió és que avui el Consell de Ciutat, o avui aquest any aproximadament, fem 20 anys de Consell de Ciutat. Passa ràpidament el temps, es devia constituir l'any 2004. En segon lloc, el Consell de Ciutat, quan es va constituir en el seu moment i al llarg d'aquests 20 anys, sempre s'ha expressat com un òrgan de participació i de diàleg en què les diferents institucions i entitats que representen diferents sectors, aquí tenim món veïnal, tenim gent del món educatiu, del món social, d'entitats cíviques, també d'entitats econòmiques i del comerç, doncs tenen l'oportunitat de recordar-nos als polítics o aquells que fem política que la ciutat no és única i exclusivament la legitimació democràtica que prové d'unes eleccions. Si jo em sento legitimat democràticament quan els hi parlo amb vostès, perquè sóc regidor, més enllà de la participació que hi hagi pogut haver-hi, però el cert és que amb els innumerables organismes de participació que té una institució com és l'Ajuntament, el que fa és recordar-nos que la participació activa en el que són els debats públics i d'interessos públics que pot haver-hi una ciutat no s'estructura única i exclusivament a través de la legitimació democràtica que nosaltres podem tenir. Sí que voldria compartir amb vostès dues idees. La primera és que la legitimació democràtica d'una ciutat com Barcelona avui és diferent, és igual que abans, però hi ha una dificultat amb la seva governança, que és una expressió de les valoracions polítiques i dels vots polítics que puguin haver-hi. I això sovint dificulta també, i els vull dir, els hi avanço disculpes, i això dificulta a vegades el fet de poder-los facilitar a vostès informació en terminis, perquè així com abans els terminis eren molt més clars, a l'octubre ordenances, abans del desembre teníem els pressupostos, doncs ara això no és tan clar. I això dificulta d'una forma important a vegades el compliment dels terminis, el compliment de facilitar-los a vostès el temps necessari perquè puguin prendre les decisions i fer els requeriments d'informació i també de resolucions que estimin més oportunes. Però en tot cas, crec que la ciutat de Barcelona és una ciutat que sempre ha tingut la participació com un element clau amb el que és la consideració dels actes públics i el que és la consideració de la construcció pròpiament de la ciutat. Avui parlarem de diferents temes. Tenim una ordre del dia bastant plena i parlarem de comunicació i visibilitat, parlarem de la memòria d'activitats que ha fet el Consell de Ciutat, parlarem de pressupostos, economia, parlarem de comerç i també parlarem d'honors, que d'honors no deixa de ser el reconeixement que fa la ciutat a diferents persones, homes i dones, que d'alguna forma han tingut una contribució molt important dins el marc de la ciutat. Demanar-los, doncs, en primer lloc, o més que demanar-los, agrair-los a tots vostès la participació que tenen al Consell de Ciutat, l'activitat que han desenvolupat i el temps que hi dediquen i que hi dedicarem tots plegats durant aquesta tarda. I dit això, si els sembla bé, començaríem ja pròpiament l'ordre del dia amb la part més formal, n'hi ha diverses, però aquesta sempre és molt formal, que és lectura i aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. No sé si tenen alguna consideració. La donaríem aprovada per assentiment? Sí? Sí? Va, doncs avancem amb aquest punt, donem aquest punt per aprovat. El segon punt que tenim és informació sobre l'estat dels diferents grups de treball i en aquest cas tindríem presentació de les propostes dels principals temes a treballar i li dono la paraula a la Montse Morera com a vicepresidenta primera perquè moderi tot el que és l'apartat dels grups de treball. Bé, doncs, moltes gràcies. Bona tarda a tothom.
Gràcies per acompanyar-nos, el senyor Jordi Valls. Això no treu que lamentem l'ausència o la no presència de l'alcalde, que és amb qui ens agradaria doncs, tractar tots els temes que avui tractarem, donat que som l'entitat amb més participació i l'òrgan de més participació doncs, de l'Ajuntament. Bé, doncs, començarem amb els grups de treball. Recordar que els grups de treball estan sempre oberts a tothom, a totes les entitats, a totes les persones que participem en aquest plenari i no directament a les persones que hi assistim, sinó a qualsevol persona que puguem tenir a darrere doncs, de les nostres entitats, dels nostres grups, de les nostres associacions. Ho dic perquè bueno, voldria animar una vegada més doncs, a participar en aquests temes que els triem entre tots, alguns, excepte alguns que ja són normatius, i que ajuden o poden ajudar doncs, a millorar aspectes ben diferents doncs, de la ciutat que ens poden preocupar. O sigui que els grups que estan en funcionament o que començaran a funcionar doncs, estan oberts a qualsevol persona doncs, que vulgui participar. El primer grup que presentarà l'estat del treball que ha realitzat i que està realitzant i en quin punt està és el grup de treball sobre comunicació i visibilitat. I ens en parlarà el senyor Joan Cabanes. Hola, bona tarda. Us parlo donar a conèixer el que fa el Consell de Ciutat i la seva activitat en el tema de comunicació. Tenim un briefing de campanya que és de posicionament, que el que volem és donar a conèixer el que fem i per qui està format el Consell de Ciutat, que està format per 100 persones, dintre de l'alcalde, hi ha polítics, hi ha vicepresidents de districtes, hi ha entitats, hi ha ciutadans de renom i ciutadans normals. Llavors, la nostra idea és que donar a conèixer que, a més de fer que celebrem 20 anys, ara aquest any farà 20 anys que estem constituïts, la nostra idea és fer que tothom de Barcelona coneixi des dels districtes i des dels barris, es coneixi la feina que fem i com poden arribar a participar. L'objectiu principal és que la ciutadania major de 18 anys sàpiga que existim, que tingui uns consells sectorials i de territori que es puguin conèixer i que puguin interpretar les seves idees que nosaltres les puguem rebre. Per això, a nosaltres, per exemple, ara al districte de Sant Martí, que és on estic jo bastant, hem fet un briefing perquè en tots els barris, fem el Consell de Barri, farem una presentació completa de lo que és el Consell de Ciutat perquè des dels 10 barris del districte es coneixi. I això volem intentar ampliar-lo a tots els barris dels 73 barris de Barcelona perquè sàpiguin com poder, dintre de lo que és la feina de barri, que a part del barri també hi ha barris que són districte i després també afecta a tot el conjunt de la ciutat. Llavors, si des de baix coneixem tota la problemàtica bastant més àmplia, no només la típica del paperet pel terra i tot això, sinó que sigui entitats, per exemple, coses que d'un districte poden afectar un altre i tot això tenim que poder tindre aquesta informació per poder després, amb els grups de treball, poder treballar i fer els dictaments perquè el govern tingui sapiència de lo que fem nosaltres. Aquesta és la nostra idea en el que és en plan i l'objectiu de comunicació i visibilitat. També el que volem molt és que també els mitjans de comunicació, sigui BTV o premsa, que també comencin a fer-se una mica més ressò de la nostra feina, que són moltes hores que fiquem, estem molta gent implicada i volem que també es donin una mica a conèixer més la feina que fem. Moltes gràcies. Bueno, aquí amb el calendari això ja estàs, eh? Val. Sí. Sí, és que ja havia, perdona. Sí que hi ha tenim un calendari que, bueno, sí m'he adelantat que tenim tot un calendari de totes les reunions, de totes les que fem més o menys durant tot l'any, ja tenim pactades les reunions de grups de treball i tot el que sigui, tot el que està explicat aquí amb el més o menys no m'explico molt el que hi ha, però bueno, és tot un tema aquest. Bueno, aquí és més o menys explicat el que he explicat una mica així, aquí està una mica explicat bastant en punts i jo he explicat una mica en general. És això.
Doncs moltes gràcies. Clar, un punt molt important d'aquest grup de treball és justament la celebració del 20è aniversari de funcionament del Consell de Ciutat, no? Que serà exactament el 16 d'aquest mes de març. I bueno, doncs ja parlarem més endavant de com celebrar-ho. No? Bé, doncs obriríem un breu torn de paraules si algú vol fer alguna aportació o vol fer algun comentari. Doncs si no hi ha, bueno, si ha quedat ja tot clar, si algú s'hi vol afegir sempre hi és a temps, eh? Doncs continuaríem amb el grup de treball de subvencions. Ara sortirà, ara. Val. El grup de treball de subvencions ja, bueno, ja fa temps que vam demanar que comencés a funcionar. Una mica el que des del grup de treball el que volem és millorar i refer les bases, sobretot de les subvencions, en funció de la realitat actual tant de la situació com de les entitats i de les associacions. No? Pensem que hi ha problemes o temes jurídics que cal millorar o que es poden refer o adequar més a la situació actual, com deia, i clar, l'objectiu seria poder arribar a tenir una bona llei de subvencions, modificant, si pogués ser, doncs, la general que hi ha a l'estat espanyol. Per això ja començaríem per intentar arribar a tenir una llei de subvencions, doncs, aquí a Catalunya. No? El grup de treball està organitzat en 3 sessions, que aquí les tenen, el 7 de març, l'11 de març i l'11 d'abril. Llavors hi participarem tant persones, doncs, vinculades a les associacions, a les entitats o persones que estiguin interessades en aquest grup de treball, com sobretot persones tècniques, especialistes en el tema de subvencions, funcionaris, funcionàries, les persones tècniques que al final, doncs, acaben organitzant el tema de subvencions, tant no només de l'Ajuntament, sinó que també de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona. La primera sessió, que serà aquest dijous, serà una sessió genèrica, on una mica posarem les bases del que treballar. En la sessió del 11 de març intervindran una persona de cada una d'aquestes administracions, i a partir d'aquí veurem si hi ha temes específics que poden treballar-se més en grup petit i, per tant, llavors fer com diversos grups, doncs, per tractar aspectes més específics, i l'11 d'abril, doncs, ho posaríem tot en comú. També dic que en les 3 sessions hi participarà la responsable de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona. I bé, és un grup que comença aquest dijous i que està obert. La primera sessió la volem fer presencial i telemàtica alhora, perquè pensem que la presencialitat sempre millora l'intercanvi d'opinions i, bueno, és molt bo per les relacions, i això no ho volem perdre. Doncs, bueno, esteu tots convidats a participar-hi. Si algú també vol fer algun comentari. En aquest grup tindrem també en compte l'informe que va presentar la Sindicatura de Greuges, sobre el tema de les subvencions, un informe també molt complet, o sigui que ja agraïm un primer pas que tenim en aquest debat. Bé, doncs si no hi ha res més, continuarem amb el grup que ha treballat la memòria del Consell de Ciutat. Aquest sí que és un grup que ja ha acabat, la memòria ja està acabada, s'ha enviat, com tots els altres documents, a tothom, i a partir d'aquí, doncs, bueno, s'ha fet el dictamen que ara presentarem i que aquest sí s'haurà d'aprovar. I ho presentarà l'Enric Canet. Bé, seguint les paraules que ha dit el president del Consell, el Jordi, fa 20 anys que va començar, i l'interès és la metodologia que aquest Consell va agafar, que era que la ciutadania presentava dictàmens al partit de govern, però no solament al partit de govern, sinó a tots els partits polítics de l'Ajuntament, els quals escoltaven, i després, finalment, el govern feia una resposta al dictamen. I això és jo penso que aquí es basa el que hem anat parlant i que teniu posat aquí. Veieu la primera diapositiva, no és més que els grups de treball que es van fer, solament va haver-hi un plenari per al tema de les eleccions, poques permanents també pel tema de les eleccions. En canvi, el que és interessant és que els grups de treball van seguir en marxa. Això s'hauria de veure què es pot fer, perquè no pot ser que el plenari i les permanents quedin tan tallades durant tant de temps en any electoral.
Les altres qüestions, veieu, hi ha moltes reivindicacions, moltes recomanacions, moltes propostes de millora. Una es va seguir amb la línia que es va fer ja fa 2 anys de tenir també grups de treball que feien, que preparaven material perquè després en una trobada conjunta es pogués fer un manifest, cosa que va ser molt interessant. I ens centraríem en aquests 4 punts que teniu aquí. El que ja hem dit, no? Establir un diàleg fluid i constant entre el Consell de Ciutat i el Govern de la Ciutat a través del retorn dels dictàmens. Aquest és un tema que ens preocupa molt. En aquests moments estan pendents de resposta per part del Govern Municipal 4 dictàmens i 2 manifestos, alguns dels quals fa gairebé 2 anys que es van aprovar en aquest mateix plenari. Tenint en compte que el reglament de participació diu que s'han de retornar en 60 dies. Entenem perfectament que 60 dies és molt poc, però, home, de 60 dies a 2 anys, doncs la diferència és bastant considerable. En aquests moments no s'ha donat resposta al dictamen de Barcelona postpandèmia de l'abril del 2022. El dictamen Comerç electrònic impacte sobre la mobilitat i la sostenibilitat, desembre del 22. No s'ha donat resposta a pressupostos municipals i ordenances fiscals del desembre del 22. El dictamen Atenció integrada a les persones sanitària, social i habitacional del desembre del 22. Tampoc el dictamen, ja havia passat la pandèmia, el dictamen d'accessibilitat a l'administració pública de novembre del 22, el dictamen habitatge destinat a polítiques públiques del desembre del 23, i el dictamen d'igualtat de tracte i no discriminació del desembre del 23. Aquests, mira, encara fa menys temps, no? Però que ho sapiguem. Això ens preocupa. Ens preocupa perquè la gràcia del Consell de Ciutat és la seva metodologia. És que la gent escolti el govern municipal, recordo l'alcalde Areu que ho deia, l'importància d'escoltar i d'intentar veure què es pot fer davant de les propostes de la ciutadania que està representada per tots nosaltres. Llavors, això us proposo que ho tinguem a veure què es pot fer per solucionar aquest problema. S'ha de donar resposta escrita, almenys a la permanent, per veure què s'ha fet. També s'ha d'aprofitar l'impuls dels espais de participació de Barcelona i de la capitalitat europea que hi haurà properament. Per tant, el 2024 val la pena posar-se en tot això. Fomentar la paritat de les membres, ja s'intenta, però és difícil, i treballar per tal de fomentar el consens. Què s'ha de millorar? Com tots aneu dient, ja ho ha dit el Joan, tot el tema de visibilitat i comunicació, això és important. És interessant seguir millorant amb el tema de coordinació amb altres consells sectorials. S'han estat fent i encara hauríem d'anar més allà. I els consells sectorials moltes vegades tenen la informació, són més experts que el que som nosaltres, i la seva informació ens pot ajudar molt al Consell de Ciutat. Us proposem als membres dels grups polítics, si us plau, és importantíssim la presència en el plenari, almenys. Entenc les dificultats, però al plenari, si us plau. I en els grups de treball, els grups sí que no es pot anar, o sigui, a la permanent sí que hi poden anar, i també seria interessant la presència. I en la participació dels grups de treball, això ja em sembla que ho hem de prendre una mica amb consciència tots. Jo em sembla que a la permanent tenim una mica a vegades la sensació de que anem i anem i anem als grups de treball per omplir, perquè hi funcionin. I no solament la permanent, sinó altra gent que sempre us veiem les mateixes cares. I dir, ostres, a veure si ens hi posem tots. Els grups de treball són tan o més importants que la permanent. Si us plau, la presència en aquests llocs és important. I a part d'això, s'ha fet feina, potser s'hauria pogut fer més feina com es va fer el 2022, però el tema de les eleccions no pot ser que la ciutat es quedi tan parada en el temps electoral. No sé si el síndic pot trobar alguna solució a aquesta situació. Molt bé, doncs moltes gràcies, Enric. Si ara obrim un torn de paraules abans de procedir a la votació. Doncs endavant, Juan. Les persones que estan connectades... Bé, bona tarda. Sí, sí, ja ho sé, però vull dir que s'hi aixequen. Vicepresidenta, tinent, jo tinc que matxacar una mica les dates que està donant a l'Enric, perquè va per aquí.
l'escletxa digital la van reflectir en aquest dictamen que es va fer, que després es va transformar en unes jornades que van fer aquí mateix i que d'aquestes jornades va sortir un manifest. Un manifest per dir que tenien que fer les administracions per tal d'estalviar una mica la bretxa digital i ajudar a aquelles persones que no són capaços d'entrar a participar dintre del món digital. Bé, com diu l'Enric, no han rebut res, ni tan siquiera informació de què farà l'Ajuntament per solucionar aquest problema, per solucionar aquest tema. Però és que continuem. Avui parlarem de les medalles d'honor i parlarem de tot el sistema i tenim un projecte com el Decidim que no és accessible, dient que parlem per tota la ciutat de Barcelona, i aquí va per participació, els projectes de participació sembla que no tenen en compte aquelles persones que no saben llegir ni escriure, aquelles persones que tenen dificultat de comprensió, aquelles persones que, per desgràcia, mai arribaran a un punt informàtic suficient per poder desenvolupar les seves tasques. No podem deixar-les de banda, perquè si no, no estem treballant per tota la població. I això va per vos, tinent, va pels regidors que tenim, per les persones que tenim, no solament perquè ho diguin aquí, a l'Ajuntament de Barcelona, sinó als seus propis partits, perquè aquell dia parlaven de totes les administracions, no exclusivament de Barcelona, que els diguin a tots els seus partits, i allà on sigui, allà on correspongui, que mantinguin una teoria de defensar aquestes persones. Tard o d'hora no quedarà, tothom sabrà fer de tot, però recordeu que estan sortint documentació i estudis que el propi jovent està sortint des dels instituts sense capacitat de comprensió. No és que no sàpiguen llegir i escriure o agafar el WhatsApp, però no són capaços d'entendre un document de l'administració, no són capaços d'entendre moltes coses. Si continuem tancant-nos, si l'administració, que són les primeres que tenen que posar fil a l'agulla, front als bancs, front a les companyies d'assegurança, front als privats, però l'administració, les administracions no posen de la seva banda, no arribarem mai. És una cuita, és un greuge, us demanem tinent, us demanem als regidors i les persones regidores i les persones que representin els partits polítics que ho comuniquen als seus companys. Fora bo, sobretot per les persones grans, però torno a repetir, no solament són les persones grans, hi ha persones amb disminucions, hi ha persones amb falta de comprensió, hi ha moltes persones de totes les edats que es veuen dintre d'aquesta escletxa digital. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs endavant, Margarida. És del mig. Perdoneu, No, jo volia fer una reflexió molt ràpida del que s'acaba de dir per part de l'Enric. Som un consell que, bueno, molts de nosaltres perdem, dic perdem d'una forma que no, jo no considero que perdi, no? Però moltes hores treballant amb el que creiem que pot ser útil per la ciutat. Per tant, jo agrairia que l'executiu es mira els informes que fem, i que han sigut, a més, votats per aquest tot l'orga, no?, que és el Consell de Ciutat. I segurament fem aportacions que poden ser útils per la governança d'aquesta ciutat. Per tant, prego a l'executiu que faci un esforç en mirar-s'ho i retornar el que, evidentment, no són obligatoris de compliment, però sí... Si estem per fer això i assessorar i donar idees, doncs crec que val la pena que se'ns escolti. Gràcies. Moltes gràcies. Algun comentari més? O... Sí? Doncs endavant, Pròsper. Hola, no, una mica agafant el que deien, no, que la dificultat que hi ha de participar moltes vegades són molt poques persones que participem en molts llocs, no? Jo crec que per enriquir els grups de treball, no sé si seria convenient o es podria fer que algunes persones de les nostres entitats poguessin vindre a treballar en aquests grups, més que la persona que tenim, podríem dir, que estem nominats per estar aquí en el plenari, no? Jo perquè quan parlem de segons quin tipus de temes, és molt, segurament seria molt millor que vinguessin especialistes d'aquest tema de les entitats que el propi president o la persona que està aquí. I això també es limita molt el temps que tenim per poder anar... Jo estaria a tres grups de treball, però és que no arribem. Jo no sé si hi ha aquesta possibilitat.
Sí, sí, ja hi és. Al principi, al moment de presentar els grups de treball, ho he comentat, que en els grups de treball hi pot participar algú, els que estem aquí, o algú dels que tinguem al darrere o que considerem experts en el tema que es tracta. Doncs alguna intervenció més? Sí, endavant, Emília. Hola, bona tarda. Soc Emília Macías, estic en representació de Comissions Obreres. Els sindicats també estem aquí com a agents socials. Bé, jo només reiterar unes dades de la memòria que s'ha presentat en el grup de la memòria, perquè abans hablaven de la importància que té aquest Consell. El Consell de la Ciutat és el Consell de Consells d'aquesta ciutat. Tota la gent que participem fem un gran esforç de dedicació en els grups de treball i en la permanent i en el dia a dia. I abans parlaven també del grup de comunicació, de donar-li visibilitat i de millorar les comunicacions, però hi ha un tema que si no el solucionem o posem via per solucionar-lo, i això no és, diguéssim, cosa ni de la Secretaria Tècnica ni de les entitats, associacions o organismes que participen, sinó que s'ha de posar fil a l'agulla en el tema dels retorns dels dictàmens. Els números són abrumadors, el que no pot ser és que hi hagi dictàmens, vull dir, hi ha més de 2 anys de feina sobre la que no tenim retorn, no? Llavors, jo crec que això desinfla una mica també a tota la gent que participa i participa en el dia a dia. No ens desinflarem perquè són gent que ens estimem molt a Barcelona i que ho fem per això, per Barcelona i per totes les persones barcelonins i barcelonines i les entitats que el conformen. Però crec que per respecte al mateix Consell, això és una cosa que no és la primera vegada, la memòria de l'any passat també estava i crec que portem com 4 plenaris demanant el mateix i seria hora de que des de la banda dels polítics, que són els que han d'agilitzar el tema dels dictàmens, es posin a l'obra. Molt bé, moltes gràcies. Sí, però abans hi havia Enrique per aquí, no? No, no? Doncs Enric i... primer el José María i després tu, Enric. Hola, Josep Maria Parcerissa. Us esteu donant compte, no, els polítics, que tot això va contra vosaltres? Vull dir, portem 20 anys aquí al Consell de Ciutat i la protesta, pel que veig, per l'Emília, per la Margarita, pel Jordi, l'Enric, és el mateix. És a dir, estem anant a les reunions, fem consells... I és com si no féssim res, no féssim res. Jo he estat amb els pressupostos, hem donat consells quan ja els pressupostos s'està dient que estan aprovats. Aleshores, les notícies deien que ja havien arribat un acord i que estaven... Les notícies deien això, d'acord? Aleshores, donar consells sobre una cosa que després ni se'ns valorarà ni no... almenys a mi em deprimeix una mica cada vegada que diu anem a la reunió del Consell de Ciutat. Per què? Per què? Per comer pipes? A vegades em desanima. Doncs em sembla que us estan dient que, sisplau, bé, si ens doneu més reconeixement i ens accepteu més els nostres consells. Doncs moltes gràcies. A part de l'Enric, algú més voldrà comentar? Tu? I el Rodrigo? I ningú més? Perquè llavors ja amb aquestes dues paraules tancaríem. Només voldria afegir abans que... tres paraules. Només voldria afegir que a part dels dictàmens pendents que ha llegit l'Enric, també n'hi ha un del 2019 sobre BTV, vull dir que encara és més antic. O sigui que, i a més, si ara aprovem aquests dos, doncs en aquest llistat n'afegirem 2 més. I que el retorn, de fet, està previst en 30 dies. Però sempre es dona un marge de 60 dies perquè hi hagi una mica més de temps. Però són petites apreciacions que van sobre el mateix. Bé, doncs, Enric, Rodrigo i Gemma, no? Sí, jo seré breu. Primer, dic que aquest punt del reglament de funcionament del Consell Consultiu i Assessor de BTV està parat. Gràcies, Montserrat, per recordar-lo. Us demano, jo, els que portem molts anys, que ara que semblava que el Consell de Ciutat portava una línia endavant de ser-hi
Jo crec que de molta participació i de molta feina. Jo també penso, Francesc, que evidentment que això és l'important. Jo he après molt, ara que hi ha l'Antonio aquí, tot el de discriminació, el grup de treball de discriminació, que van ser moltíssimes reunions, es va fer molta, molta feina. També serveix, ens serveix a tots nosaltres, però evidentment el punt fonamental és el que dius tu, Francesc, que és que el retorn del que diuen en els polítics i polítics. Penseu que us ho heu de prendre en sèrio, perquè ara que sembla que ens hem posat tots molt en sèrio i agraïm molt tots els grups de treball i la permanent el treball de l'equip tècnic, que sense ell seria impossible tirar endavant el que estem fent. Doncs moltes gràcies, Rodrigo. Al escuchar los diferentes elementos de la exposición y muchas gracias a los grupos por presentar cada uno de los informes, lo que queda con la sensación de que realmente pareciera todo simbólico, pero todo simbólico sin fondo. Y en ese sentido hay cosas que son bastante simbólicas, por ejemplo, la presencia del alcalde en estos espacios es uno de los elementos que le da importancia a este espacio. Los otros elementos también tienen que ver con la coherencia en que realmente se sienta que los espacios funcionan y ninguna de las dos cosas están funcionando. Por lo tanto, es entendible que la queja esté y que se estén haciendo esfuerzos por visibilizar el trabajo del Consejo cuando en realidad lo que se está dando cuenta es que el trabajo se hace, pero no tiene efecto. Queda la sensación de que en realidad para qué lo hacemos. Y otro elemento que quizás es importante tener en cuenta con respecto a los grupos de trabajo es que en muchos sentidos el estar en estos espacios es un espacio de privilegio para muchas personas. Y el tema es que si vamos a discutir temas de la ciudad, quizás también habría que pensar cómo distribuir estos temas de otra forma también. Molt bé, moltes gràcies. Doncs amb la intervenció de la Gemma acabaríem el torn de paraules i després procedirem a la votació. Està sensible. Ah, val, merci, perdó. No, lligat amb tot això, per si servís, en el Consell Educatiu de Municipal, això també es va debatre fa ja com 4 anys o així, i el que vam quedar és que no faríem grup de treball que no tingués un destinatari més específic, polític i de gestió, i quadréssim cronogrames o plans de dir, a veure, aquí on volem incidir? Pues volem incidir, per exemple, els temes de les taules de planificació educativa. I es va, doncs, quin és el calendari que té l'Ajuntament en planificació educativa? I posem uns moments que siguin abans que es prengui la decisió. Sí? I si fem un informe, aquest informe, en el cas d'educació, presentem en el Consorci d'Educació i el Departament, doncs perquè està, no? Perquè és meitat Ajuntament, meitat Generalitat. Yes. Si no és així, no farem grup de treball. Una mica per això, eh? Vull dir, que vam concloure tots de dir i que ens hem entès i que ara ja ho fem així. Eh? Ja està tot empaquetat o bueno, fet d'aquesta manera, per això, perquè són moltes hores que tots ens hi dediquem, que es fa amb la bona voluntat, però que si no s'encaixa bé hi ha el risc de desmotivar i de ser ineficients i no aportar. Bueno, moltes gràcies per aquesta proposta, molt interessant. Doncs procediríem a la votació. Ah, bueno, sí, perdó, que el senyor Jordi Valls volia fer una breu intervenció. No, una intervenció molt breu i després un tema vinculat al posicionament. Avanço el tema del posicionament com a grup socialista, soc el president, però al mateix temps també represento el grup socialista. Nosaltres no emetrem posició de vot, eh? Entenem que no hem de participar en aquesta votació i en tot cas que votin els membres del Consell de Ciutat. No? Jo no em prenc personalment les reflexions que feu a la contra dels polítics, eh? Però evidentment és una queixa més que evident. Dic que no m'ho prenc a la contra perquè no m'ho puc prendre a la contra. Si existeix un Consell, el Consell fa unes resolucions i hi ha un reglament específic que diu que s'ha de contestar en 60 dies i fins i tot hi ha la tolerància per part del senyor Enric Canet, dient, escolta, en 60 dies no, si vols una miqueta més, i han passat més de 365 dies i alguns més de 4 anys, doncs és que estem incomplint el reglament, no és un tema de la contra. L'únic que els hi puc dir són dues coses. Jo em faré tot l'esforç possible per donar resposta a aquests dictàmens, per un lloc. Dos, crec que és
interessant, i ho agafo des del punt de vista interessant perquè és una decisió que ha de prendre el Consell, no tinc que prendre jo, però sí que és interessant quan es fa un dictamen que es dirigeixi a algú i que no es dirigeixi amb una abstracció, però en tot cas aquesta és una reflexió que faig jo. I senzillament jo assumeixo el compromís i faré tot l'esforç necessari amb el Javi per intentar donar resposta a tots i cada un d'aquests dictàmens. Insisteixo, jo no m'ho prenc com una contra, sinó com un defecte important dels processos de participació per part del govern. I ho deixo així. Doncs moltes gràcies. Doncs procedim a la votació i l'Andreu ens explicarà què hem de fer. Sí. Hola, bona tarda a tots i totes. Ara veureu, exacte, aquí veieu el procés de votació. Per tal de poder procedir a la votació, heu d'agafar el vostre telèfon, smartphone, i heu d'obrir un navegador en el mòbil. Val a dir que si teniu dificultats, els que esteu aquí presencialment, aixequeu la mà i qualsevol del personal en sala s'atensarà fins on esteu vosaltres i us ajudarà, en el punt on us hagueu aturat. I la gent que esteu des de casa, cliqueu una reacció i també de manera telefònica o a través del xat es posaran en contacte amb vosaltres i també us donaran suport per fer aquesta votació. La idea és que anem tots junts, tant des de casa com presencialment, seguint tots i cadascun dels passos. Per tant, primer de tot, agafem el nostre telèfon mòbil, smartphone, obrim un navegador, pot ser un Google Chrome, un Explorer o un Safari, en el cas d'un iPhone, i heu d'introduir la paraula WOCLAP. WOCLAP s'escriu WOOCLAP i li poseu cercar. Repeteixo, agafar el mòbil, obrir un navegador i escriure la paraula WOCLAP, WOOCLAP. Una vegada hagueu introduït WOCLAP, agafeu la primera cerca que trobareu de WOCLAP i allí trobareu aquesta barra de color groga en la qual haureu d'escriure, on diu código, haureu d'escriure Ciutat 24. Repeteixo, una vegada estigueu dins de WOCLAP, heu d'escriure el codi Ciutat 24. Anem a mirar si algú s'ha perdut, a veure si algú té dificultats que aixequi la mà, si us plau. Vale, no veig cap mà aixecada, per tant entenc que tots i totes estem en el mateix punt. Perfecte, doncs heu escrit Ciutat 24 i cliqueu a la banda dreta on diu IR o endavant. Avancem pantalla. Val. El pas número 3, un cop ja heu fet tot el que hem dit anteriorment, heu d'introduir el vostre nom i cognom. Repeteixo, introduir el vostre nom i cognom i clicar sota on diu Juguem. Ara haureu d'esperar a que apareguin les opcions de votar. Perfecte. Doncs un cop han sortit les opcions de votar, ja podeu començar a votar. Voteu el sentit del vostre vot, que és vot a favor, vot en contra, abstenció, i un cop ho heu fet, li dieu endavant o go. En aquests moments em comenten que tenim 26 persones que ja heu votat. Recordeu, heu de triar la vostra opció i votar a sota, a go. Ara mateix tenim 34 persones que ja han votat, han emès el seu vot. Recordeu posar el sentit del vostre vot i a sota del tot el requadre de color blau, votar. Quanta gent tenim en aquests moments? Repetim, si alguna 35, si alguna persona té alguna dificultat, si us plau, que aixequi la mà i l'ajudarem. Recordeu que no n'hi ha prou en posar el sentit del vot, Si no, abstenció, i a sota heu de clicar el requadre de color blau de votar, Si no, el vot no està completament emès. Quanta gent tenim en aquest moment? 36. Ja tenim 38. Estem comprovant que les acreditacions de les persones que us heu identificat corresponguin amb els membres de ple dret. I en aquests moments tenim, que han emès el seu vot, 39 persones. Heu emès el vostre vot. Vale.
Sí, ni... 39? Val. Doncs tenim 39 persones que han emès el seu vot. Jo crec que ja hem tingut temps suficient, ningú ha manifestat cap dificultat en el procés de votació, tothom ha seguit el fil. Doncs podem veure, si us plau, els resultats de la votació? Perfecte. Tenim... Ostres, no veig. 38-6, cap no i 0 abstencions. 38-6, 0 nos i 1 abstenció. Per tant, queda aprovat el dictamen de memòria del Consell de Ciutat. Doncs molt bé. Ja, més deures per l'equip de govern. Doncs continuem amb el grup de pressupostos municipals, d'ordenances i pressupostos municipals, que també ha emès un dictamen amb un temps rècord. I aquí ens farà la presentació el senyor Jordi Romero. Hola, bona tarda. Sí, realment ha sigut un temps rècord. 2 reunions i mitja, 2 hores i mitja i emetre un dictamen. Això, evidentment, comporta algunes temàtiques. Podeu avançar, sisplau? Gràcies. La ponència que va haver-hi del senyor Antoni Fernández, el gerent de pressupostos i Hisenda, molt maca, molt presentada, comparada, però simplement una presentació organitzada i dirigida. I després van haver-hi els grups municipals que van atendre, algun no va vindre, i que van tindre entre 5 i 10 minuts per parlar cada un d'ells. Ho dic per definir el nivell d'una miqueta de pressió psicològica que vam tindre. Seguim amb ritme i canviem. Consideracions. Primer ens agrada sempre començar per la presentació a nivell aspectes positius. Nosaltres vam fer una valoració positiva de que sigui un pressupost expansiu sense incrementar la pressió fiscal, segons va dir el gerent. Després vam mirar, quan vam tindre temps, vam mirar els datos, en concret per dintre, i es veia un lleuger increment de la pressió, però bueno, no vam tindre temps de fer el retorn. I segon aspecte, que no està apuntat aquí, però que també va sortir comentat, és que les dues partides més importants eren de serveis socials i benestar comunitari, el qual es pot valorar positivament, que segueix dirigint-se cap a tot el tema social de la ciutat, amb la qual cosa és positiu. I aleshores venen les quatre següents, que... El primer, amb les paraules aquestes, tampoc vam tindre massa temps de parlar de les paraules, un sentiment d'indignació i de manca de responsabilitat política. I aleshores voldríem... Per què? Pues, a part dels comentaris que ja hi ha hagut aquí en la intervenció prèvia, vale? Si no, hi hauríem, primer, perquè no hi havia el pla d'actuació municipal, és a dir, si l'Ajuntament no ens presenta el Consell de Ciutat quin és el programa dels propers 4 anys, què és el que farà, a quines àrees s'enfocarà, evidentment, difícilment els pressupostos podem semblar. Hi poso com a exemple, benestar social o benestar comunitari, 400 milions, i aleshores resulta que habitatge i transport públic no pugen, o si pugen, no pugen ni la meitat d'aquesta partida. És lògic o no és lògic? Nosaltres no ho sabem. El pla d'inversions municipals, el mateix, hi havia, posava una etiqueta molt maco, 790 milions d'euros, impressionant, a data d'avui no hi ha cap altre detall, ni a la web de l'Ajuntament diu quins són els programes. Hi ha un 26 o un 28% que està destinat a equipaments i un 15% a habitatge. És normal, no és normal. I d'aquí va sortir el tercer punt, els indicadors. Falten indicadors. Els indicadors segur que l'Ajuntament els té i els té superben elaborats, però si no tenim indicadors no podem veure cap on anem ni podem avaluar. En aquest sentit, ja que primer per un aspecte, a l'article 59 del Reglament de Participació Ciutadana diu conèixer i debatre els pressupostos municipals i els resultats dels indicadors de la gestió municipal. No vam veure cap indicador. I aleshores, per posar un exemple d'habitatge, que podria ser, que afecta tant el PAM com els pressupostos, no sabem quants habitatges té l'Ajuntament de Barcelona, o ho sabem a través dels diaris. Quants habitacles farà en el futur? Ho sabem perquè Esquerra Republicana, que va acceptar els pressupostos, ens ho va comentar, però no ens ho va dir l'Ajuntament.
Quants habitatges tenim disponibles per a les emergències socials i evitar tota aquesta problemàtica de quan es donen a persones vulnerables? Doncs no ho sabem, si n'hi ha 10 o n'hi ha 10.000. No ho sabem, no sabem res que puguem valorar en tot això. I si es van a fer 1.000 habitatges, quan se n'han fet en els darrers anys, quan se'n faran, no sabem, no tenim indicadors per poder veure. Amb la qual cosa, per això tenim una manca d'informació i transparència. No podem activar o fer un comentari. A part d'això, tinc que dir que el gerent van, i tot l'equip, que van ser en diversos, va ser molt proactiu, va ensenyar els quadres que ell tenia, focalitzats. Vam intentar, no ens va enviar la documentació prèviament, amb la qual cosa no podíem. No vam poder consensuar entre el grup les preguntes, amb la qual cosa eren preguntes personals i cada un deia una miqueta la seva, quan s'hagués pogut formalitzar-se. I ells contestaven el que sabien en aquell moment. Però si no, no hi havia retorn, perquè ja s'acabava, no hi havia una hora. Clar, aleshores hi ha algunes de les recomanacions, que jo no estic segur que les compleix l'Ajuntament, però que no podem posar. Gràcies al senyor president, que ja m'ha contestat part de dels comentaris prèviament. És així. Jo crec que, i m'ha agradat molt la proposta, és a dir, aquí no sols hi ha hagut un tema de l'Ajuntament, també hi ha un tema de Consell de Ciutat, que el Consell de Ciutat, uns pressupostos de fa quasi 5 mesos, en 2 dies ens diguin un grup de treball per treballar, per fer un dictamen el dia d'avui. Mare meva! Bé, però és el que hi ha i quan toca, toca. Gràcies per la proposta que abans has fet, de que potser haguéssim tingut entre l'Ajuntament i Consell de Ciutat, és el que tu has dit, comunicació, intentar fer comunicació, perquè al final som 4 desgraciats els que ens trobem davant de la situació. Podem passar la fulla, sisplau? Bé, les principals recomanacions. Propostes de partides pressupostades que haurien d'augmentar. Van ser les 2 úniques que van sortir. No vam tindre temps d'analitzar partides. Transport públic perquè l'increment és 0. Si l'increment és 0 vol dir que disminueix, però no sabem si l'any 2023 és que va sobrar pressupost. Activitat física i esport, ho trobo molt, m'agrada molt l'anunci de... Soc de FATEC, per tant m'agrada molt l'anunci del DIR, que surt gent de 80 i 90 anys fent esport. Perfecte, m'ha agradat molt, coincideixo en això totalment. Recordatori del compromís d'execució dels projectes de pressupostos participatius. L'altre dia vas comentar, jo tinc que dir que després de 2 intervencions, no sé, si en falten 10 o en falten 5, quin és el motiu? Si són pressupostos participatius, es tenen que executar d'immediat, se suposa. I si no s'executen d'immediat, l'Ajuntament, per qualsevol motiu, siguin temes tècnics, temes així, és l'Ajuntament que té que dir a qui sigui, o Consell de Ciutat, que sigui, en falten 6. 3 tenen aquests 3 noms en això i això. Si no, anem tot sempre a una zona gris. Si són 10, tenen que dir-se i ser proactius per la transparència i la millora democràtica. Accelerar l'execució de la partida destinada a la climatització de les escoles. Molt bé, que jo almenys ho vaig sentir per TV3, que part de la taxa turística se'n va cap a climatització d'escoles. Perfecte, però me'n vaig entrar per TV3, no per altres llocs. I va sortir dintre del grup de treball. La taxa turística és per compensar els veïns que tenen problemes en el turisme o és per pagar això? No ho sé, és un altre debat que no sóc capaç de comentar. Accelerar el tràmit de pagament de les entitats i associacions. Va quedar molt bé que els proveïdors es paguen en 28 dies. I a les entitats? La sensació que tenim les entitats és que es tarda diversos mesos. Però suposo que el futur grup, això serà un tema que ja està en incidència. Per tant, ho deixo aquí com està. Garantir que s'incorporen clàusules socials i perspectiva de gènere. Jo no estic segur que l'Ajuntament incorpora això, però no tenim retorn per dir que si sí, si són suficientes o si no són suficientes. I aquesta sí que queda claríssima, que per mi és la més important. Hi ha que fer un seguiment periòdic. Vam fer l'anàlisi de l'any 23 i ens vam quedar allà. I de cop arribem al tsunami del 24.
perdoneu que sempre hi poso una miqueta d'humor al tema, però llavors, 5 dies, no hi hauria un punt intermig que seria cap allà a finals d'any parlar de com ha anat i així tindríem, ens prepararíem una miqueta pel següent. Jo crec que aquest és el punt més important. Moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs moltes gràcies. També obriríem un torn de paraules abans de procedir a la votació. Doncs endavant. Emília també, no? Sí, hem estat també amb això, per exemple, van dir que 700 euros, 700 i pico de milions, que eren per inversions, o no? Però hi ha 300 que venien de l'Ajuntament i 400 que venien de Madrid, o no sé d'on venien, però bueno, si fan inversions, després hi ha que mantindre. Si aquests 400 que venen es fan en una inversió, després si l'Ajuntament el podrà mantindre o els podrà mantindre. O ha de crear una forma d'inversió que sigui que després ella pugui crear, per exemple, fer aquests 400 milions en habitatge de lloguer i a partir del lloguer rep una quantitat de cèntims que després es pot tornar a reinvertir per fer més edificis, deixant un 50% per mantenir els edificis i l'altre 50% per fer més edificis. Això seria una idea lògica de no tirar 400 milions per fer placetes o per fer carrers o per fer uns altres temes. I llavors hi havia també el tema, o sigui, jo estic a la Comissió d'Obres de la Sagrera i les obres de Glòries, o sigui, i porto des del 2005 veient com les coses no es fan al ritme que toca i cada vegada que ha entrat algú l'ha anat ajornant. Llavors, és el que està dient. Si has de fer una cosa durant un any, fes-la. Avui hem tingut una d'allò del govern d'Espanya, totes les coses que no ha fet. Bueno, vull dir, aquí és en quedat amb el 80, o sigui, falta un altre 20 que també es tenia que haver fet. També els partits, quan van comptar, un que està a favor, no diré noms, va dir que com que ja havia aconseguit 100 milions per repartir-se per lo que hi ha les seves idees, que a mi jo votaria a favor. En canvi, els altres partits, quan van comentar, parlaven de que si políticament no les gusta, que si no sé què, que si no quantos, però ni una dada, ni un tema específic de dir farem això o volem fer això o no estem d'acord d'això o volem fer una altra cosa. No van dir res, cap. I un, per exemple, no va vindre. Que això ja és de... Dèiem una mica de dir, bueno, el Consell de Ciutat no li importa. Bueno, doncs mira, estem aquí fent la nostra feina, portem 20 anys i continuem fent la feina, res més. Molt bé. Recordo que les intervencions han de ser de 2 minuts i que quan s'arriba als 2 minuts sona la campaneta. Però... Doncs Emília, endavant i després la Carme. Bé, agrair al company Jordi l'exposició perquè, bueno, quan treballàvem en el grup se'ns feia una mica... difícil decidir, era complicat precisament per això, perquè hem tingut molt poc temps per treballar-lo i moltes dades i molt treball a fer. Agrair-t'ho perquè d'alguna manera vam dir vinga tu, no? I va acceptar, a la qual cosa t'ho agraeixo. I per altra banda, jo crec que sí que cal reforçar algunes qüestions del que diu el dictamen. Jo, el tema de com s'ha treballat no cal redundar perquè és així i sobretot que s'han sentit la gent que hem treballat en el grup, doncs això amb una falta de, diguéssim, transparència o responsabilitat d'altres, no de nosaltres, en tant en quant demanar un dictamen de en la situació que han tingut per fer-ho. Per altra banda, el tema que dèiem aquí, com la valoració positiva general com a pressupost expansiu, com explicava el company, i també la dedicació que aquest pressupost té a serveis socials, l'hem valorat positiu. Però no vol dir que el considerem suficient. Valorem positiu l'esforç que té el pressupost en la partida social, però que això no vol dir que considerem que sigui el que toca. Per altra banda, en tant en quant, tal com estava escrit, el tema de la revisió de les clàusules socials, perquè tal com veiem amb el pressupost, no només la inversió, que són de quasi 800 milions, sinó altres serveis que també estan en totes les polítiques socials, són treballs que són licitats. I en les licitacions
en les licitacions no és que diguem que no hi hagi clàusules socials, ja entenem que estan, però que cal revisar-les, perquè aquestes clàusules socials són les que estan de fa temps i ni es revisen ni es revisen la seva aplicació. Molt bé, moltes gràcies, Emília. Doncs Carme, després Rodrigo i Josep Maria també. Ara és així, això? Sí? Hola, bona tarda. A veure, jo coincideixo amb molta gent, però a més amb tot el que s'ha dit fins ara, però jo afegeixo i crec que en el grup de pressupost, jo també ho vaig dir, vaig assistir un dia, és que aquestes clàusules socials també s'ha de tindre en compte el grup de mesures que s'han de comptabilitzar per aplicar l'accessibilitat universal. És un codi que està aprovat actualment, fa poc, el nou codi, perquè l'antic fa molt temps que està aprovat d'accessibilitat a Catalunya i aleshores hi ha d'haver uns indicadors clars de com s'aplica. Perquè, per exemple, els Next Generation de fa 2 anys es van aplicar per accessibilitat a la ciutat i el que es va fer és arreglar uns ascensors on no hi cap la cadira de rodes. Aleshores, clar, som més de 170.000 ciutadanes i ciutadans a Barcelona que patim aquestes barreres arquitectòniques. Aleshores, cal posar uns indicadors i veure com es compleixen i com es compleixen pels diferents departaments de l'Ajuntament. Perquè, clar, els ciutadans, nosaltres també som ciutadans i hauríem de saber quants diners s'inverteix en arreglar l'accessibilitat. I no únicament de cara al futur, que això ja s'entén, que tampoc es fa, perquè ja dic, fa 2 anys es van posar ascensors on hi cap una cadira, i això ja estarà per 50 anys més, no? Sinó que també han d'invertir en coses per anar-les pal·liant, per exemple, els comerços, no? Si la ciutat de Barcelona és bastant capdavantera amb l'accessibilitat, però ens estem quedant a la cua perquè no ho controlem. Jo crec que l'Ajuntament de Barcelona ha de poder-ho controlar i això és el que dic. Que aquí, quan hem parlat de les clauses socials, en versió de gènere, em sembla que deien, no, en versió de gènere i discapacitat i el que faci falta. Però està bé comptar. Per ser equitatiu hem de poder comptar i aplicar un pressupost. Moltes Falten gràcies. Dades de tot tipus, però és que aquí també. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs també afegirem aquest aspecte. Doncs Rodrigo. Hay varios temas que me interesaría tocar. El primero es el tema de la ejecución presupuestaria. Yo creo que es importante que haya una evaluación de la ejecución presupuestaria del año anterior para que realmente se pueda hacer una valoración de cómo ha resultado esa valoración, ¿no? Pero con respecto al tema de que hablabais del tema de lo social que tenía una partida importante, creo que es importante entender que muchas de las licitaciones se centran en lo económico y la revisión de precios siempre es a la baja y no hacia mejorar los precios. Por lo tanto, creo que es importante saber si en realidad existe alguna mejora en los precios. Y otro elemento que quizás es relevante es la exigencia hacia los ciudadanos es alta, pero la exigencia hacia el mismo ayuntamiento no es muy alta, porque los plazos si no se cumplen, en realidad nosotros no podemos castigar al ayuntamiento, pero sí el ayuntamiento a nosotros. Entonces, en ese sentido, creemos que es importante el tema de que, es, por ejemplo, el dictamen se pide porque es un trámite previo a la aprobación de los presupuestos. Si no existiera el dictamen, ¿qué pasaría? Molt bé, més consideracions encara molt importants. Josep Maria? Sí, jo no em voldria equivocar. Aquí diu presentació, debat i aprovació, si s'escau, del dictamen de pressupostos municipals. Què votarem ara? El que hem fet nosaltres, que amb les 4 hores que vam tindre la feina que vam fer, crec que està molt ben feta, o tenim que valorar el que ens ha donat l'Ajuntament nosaltres per decidir que us aconsellàvem. Què votem aquí?
perquè una cosa té una valoració i l'altra cosa té una altra. M'agradaria saber. No, aquí es vota el dictamen del grup de treball, o sigui, el que hem presentat el que ha presentat el Jordi. Sí, però no reflecta una cosa, estem d'acord, el treball que ha fet està molt ben fet i molt ben presentat, és per 10, una altra cosa és el que nosaltres volem que vosaltres ens doneu. Per mi està suspès. Aleshores, vull saber, sí. Vull dir, evidentment, el dictamen està aprovat, però això reflectarà el que nosaltres sentim? No. Ja només la primera frase d'indignació que ha comentat abans el Jordi, que bueno, reflecteix una mica el sentiment general del grup tens tota la raó. Jo també volia afegir aquí dues coses. Una primera és que recordar que els pressupostos participatius arrel d'una proposta del Consell de Ciutat en el plenari del maig del 22 es va aprovar pel plenari per unanimitat que tots els projectes presentats i aprovats es durien a terme. Llavors això ho recordaria a l'equip de govern, doncs, perquè és important, són projectes de la ciutadania. No? I l'altre aspecte que bueno, l'equip de govern ja té molts deures, jo també posaria deures en els grups municipals que en aquest moment no estan en el govern, en el sentit que crec que també haurien d'explicar quin és el model de ciutat que volen, perquè això va sortir també en el grup de treball quan van fer el comentari ells en els pressupostos, no? Parlant de model de ciutat. Doncs jo crec que des del Consell de Ciutat demanaria doncs, que saber quin model de ciutat tenen per la ciutat, per Barcelona. No, també m'ha tocat. Bé, doncs, qui és que vol? Algú demana la paraula? Ah, digues, Gemma. Bueno, alguna paraula més a part de la Gemma? No? Doncs... Va, no, potser incidir en això de la indignació i tal, que com que, perdoneu, que parlo del Consell de, com perquè si serveix de bona pràctica o el que vam fer és de dir, a veure, si estem tots per aportar, no? I emetre el que entenem que és el nostre valor afegit, no? Que és l'experiència vital de cada un al seu àmbit, el que són les decisions tècniques i polítiques dels que ho porteu, que allà entremig, per poder emetre un informe o una reflexió informada amb el vostre vocabulari i les vostres eines, hi ha un entremig que és entendre-les. No? Llavors, nosaltres el que vam fer és de dir, vale, treballarem els dictàmens, en el nostre cas bueno, no són dictàmens, no? Però vull dir, treballarem el grup de treball, farem un informe amb unes recomanacions, però allà entremig, perquè no passi això que dèieu, no? És que només hem tingut no, poques sessions i ens vam intentar veure, però això, i com ho comparem, no? I com ho comparem amb anys anteriors. Llavors el que vam dir és, no, si cal fem una sessió a part on ens expliqueu totes aquestes dades que ens doneu per entendre-les, perquè si no, no us podem aconsellar de manera informada. No? Si no, és comentari que ha hagut de la seva experiència, però no trobar aquest vocabulari que fa que ens puguem entendre. No? Llavors, que crec que aquí, amb aquesta indignació, no? També hi ha això de que, ei, que falten hores, de que si voleu que us aportem, ens heu d'explicar les xifres que ens doneu. No? Què volen dir? Què volen dir de manera comparada, no? Versus el pressupost de l'any anterior? Si no, nosaltres no gestionem aquests milions de recursos i de dades que vosaltres és el vostre dia a dia. No? Crec que és important que perquè no ens fem mal, no? I acabem indignats, poder parlar el mateix vocabulari. Molt bé, doncs ara sí que tocaria votar el dictamen que ha fet el grup de treball. Ah, vols també? Sí. Ah, val, d'acord. No, jo no vull abusar perquè un president no ha d'abusar de la seva posició, però clar... Jo podria dir que els altres dictàmens els ha fet l'altre govern i és una responsabilitat de l'altre, però és una responsabilitat d'aquest govern. Però respecte a aquest dictamen, sóc clarament responsable i no vull amagar-me. Jo sóc el responsable de pressupostos i si en un lloc que tinc 40 persones en presència i 20 en digital i la gent parla d'indignació, el que no vull fer és estar callat. He demanat disculpes abans, les torno a demanar ara. Contestarem a totes i cada una de les preguntes i totes i cada una de les qüestions que hi haguin sobre la taula. Presentarem la liquidació del pressupost de l'exercici 22, també us l'entregarem. Farem una sessió, si és necessària, per poder-ho explicar. I no serveix per excusa, però sí que vull dir els terminis que nosaltres tenim com a govern. Nosaltres tenim una dificultat amb els terminis
i és des que s'aprova el pressupost inicialment fins que s'aprova definitivament, el pressupost s'aprova quan s'aprova definitivament, passen 30 dies. I en aquests 30 dies s'han de fer moltes coses, s'han de parlar amb els grups, s'ha de portar al Consell de Ciutat, s'ha de portar també al Consell Econòmic i Social, etc. És el nostre problema, jo no ho utilitzo com a excusa, no? I probablement el que hem de fer és intentar introduir alguns elements més de detall. Perquè una partida de 480 milions de serveis socials, sí, pot quedar molt maco, però crec que també tenim nosaltres capacitat d'intentar entrar en més detall o explicar la pregunta que feia respecte a les inversions. En tot cas, personalment em comprometo. Em comprometo a intentar que els dictàmens passats surtin, és responsabilitat d'aquest govern, i un govern a la ciutat n'hi ha un. Quan dic que n'hi ha un és que és responsable del que hi ha en el passat amb bo i amb dolent, sempre, i en aquest cas concretament perquè és clarament la meva responsabilitat. I mirarem de portar tota la informació. I l'únic que puc fer és, com he començat, no? Si un està en una taula portant un pressupost que afecta 1.700.000 persones i els màxims responsabilitats del Consell de Ciutat, del Consell de la Ciutat parlen d'indignació, a part de posar-me vermell és demanar humilment perdó. Sí, també només afegida que en el mandat passat també hi éreu. O sigui que una mica també, vull dir, que continua... No, no, no renuncio. Ja, val, va. I sobretot bueno. És que aquest, com que és meu, em vull sentir molt responsable. Sí, sí. Bueno, doncs ara, bueno, respecte al que comentava el Josep Maria, ara votarem la feina que ha fet el grup de treball del Consell de Ciutat. Montse, un aclariment. Sí. Has dit en la incorporació, no?, del dictamen, en la incorporació que deia la companya. Bueno, en el de pressupostos. Sí, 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 no? Sí, es pot. Vull sí, dir que deies del grup, però amb la incorporació sí. Aquesta... Amb la incorporació de que també és, en allà on posava... Lo de les clàusules de revisió. Sí. Montse, no se't sent. Sí, a veure, hauria de posar-se dintre les clàusules socials, posava no sé què de gènere, és que no me'n recordo exactament, també ha de posar que es tingui en compte els indicadors per complir l'accessibilitat o sí, alguna cosa així. Sí, sí. Suposo que des de la secretaria també ja s'ha pres nota, eh? Doncs sí, sí, doncs votem el dictamen amb aquesta incorporació. Josep Maria, que si tens alguna proposta concreta de com fer més palès aquesta indignació, bueno, vull dir que si... No, dir que si voto que sí, estic dient que la feina l'hem fet ben feta, i si voto que no, estic dient que la feina també està ben feta però que no aprovo el que s'ha portat. Vull dir que cadascú tingui la llibertat de fer el que digui. Sí, sí, d'acord. Doncs procedirem a la votació. Doncs, Andreu... Perfecte. Em comuniquen que hi ha dues persones que s'han incorporat telemàticament. Per tant, aquestes dues persones hauran de seguir els passos que diré des del principi. Aquelles persones que ja heu votat anteriorment, aquesta primera part que esmentaré no farà falta que la feu, d'acord? Només vaig dirigit a les persones que s'acaben d'incorporar i que, per tant, no s'han pogut acreditar i no han pogut entrar al VOCLAB prèviament. Els que hagueu entrat, no ho feu, això. Llavors, m'estic dirigint als que no heu pogut. Per tant, primer de tot, agafeu el vostre smartphone, obriu el navegador i introduïu en el cercador, que pot ser el Chrome, l'Explore o el Safari, introduïu la paraula WOCLAP. WOCLAP s'escriu W-O-O-C-L-A-P. Repeteixo, WOCLAP. W-O-O-C-L-A-P. I li doneu a cercar. A la primera entrada que trobareu, la cliqueu i trobareu aquesta franja groga superior en la qual diu unir-se a un evento. Llavors, aquí on diu unir-se a un evento, heu d'escriure Ciutat 24. Repeteixo, on diu unir-se a un evento, escriviu la paraula Ciutat 24 i automàticament cliqueu a la banda dreta que hi ha un botó de color blau que diu IR. Sí? Llavors, aquí heu d'introduir el pas número 3, el vostre nom i cognom, i clicar Juguem. Val.
aquelles persones que us heu incorporat en aquests moments hauríeu d'estar al mateix nivell que la resta de persones que ja heu votat amb anterioritat. Per què? Perquè ja us heu acreditat prèviament i heu fet tots aquests passos. Per tant, la resta, simplement heu d'anar a la sessió que teníeu oberta amb WOCLAB i automàticament us hauria d'aparèixer l'opció de votar. Recordeu que estem votant aquest dictamen que acabem de desmentar amb l'esmena que ens ha fet arribar la Carme Riu, que s'incorporarà en el dictamen, i heu de dir si esteu a favor, en contra o abstenció. I un cop heu seleccionat una d'aquestes tres opcions, no us oblideu de clicar sota el botó de color blau, que és votar. D'acord? Si hi ha alguna persona que té alguna dificultat o que no ha arribat fins al que acabo de dir, si us plau, aixequeu la mà i el personal de sala s'atensarà a vosaltres i us ajudaran al punt en el que us hagueu trobat. Ah, perdoneu, encara no s'han obert, em comuniquen que encara no s'han obert les votacions. Un moment, si us plau. S'acaben d'obrir les votacions. Recordem les tres opcions: sí, no o abstenció, i en acabat heu de clicar sota on diu votar. Sí, no ensenyem, si us plau, els resultats encara per no condicionar el vot. Recordeu, sí, no, abstenció, i cliqueu a sota votar. Ara anem fent el seguiment de quantes persones han votat, no ensenyem els resultats per no condicionar el vostre vot, i anem veient quanta gent està votant. Tenim 34 persones que han votat. Des de casa, aprofito per recordar que la gent que esteu a casa, si teniu alguna dificultat, a reaccions, cliqueu la maneta i alguna persona a través del xat es posarà en contacte amb vosaltres per ajudar-vos a que pugueu exercir el vostre dret a vot. I en sala, recordeu que heu d'aixecar la mà. Sí, les persones que esteu a sala, recordeu que heu d'aixecar la mà si teniu alguna dificultat, i les que esteu a casa, recordeu que heu d'anar a reaccions i clicar la maneta i es posaran en contacte amb vosaltres a través del xat. No veig cap mà aixecada, si més no presencialment. Atenció, hi ha una persona que té un dubte des de casa, em comuniquen. Estem donant suport a una persona que des de casa està intentant votar i té dificultats. I estem confirmant que les persones que us heu acreditat es corresponen amb les persones que teniu ple dret de vot. Que vagin al xat i diguin el sentit del vot i el recollim, aquestes dues persones, que serà més fàcil. És un plan B que ens funciona. Sí, disculpeu, estem intentant resoldre un petit problema tècnic amb la gent que està votant des de casa. Tenim dos incidències. Intentem resoldre-les el més aviat possible i de seguida que tinguem el resultat final us el traslladem. Que deuen ser les que s'han incorporat recentment, potser. Estem intentant posar-nos en contacte amb les dues persones des de casa que tenen dificultats tècniques i de seguida que tinguem la resposta us la comuniquem. Vale, també. Mireu, se'ns acaba d'ocórrer una altra opció. Els hi obrim el canal i si volen que... Ens falta la senyora Anna Balletbó, que té dificultats tècniques per poder votar. Si us sembla pertinent a la presidència, li podríem obrir pel Zoom i que ens doni la seva valoració personalment, si us sembla, que serà el més fàcil. Presidència, us sembla bé? Obrim pel Zoom a la senyora Balletbó, que sembla ser que no és capaç de dir-nos el sentit del seu vot. Bueno, tenim una persona que no pot votar.
L'opció que us estem plantejant a la presidència, si us sembla oportú, seria obrir-la pel Zoom i que ens digui el sentit del seu vot. Us sembla bé? Ja que no és capaç de fer-ho... Sí, sí, serà un vot obert. Només pot dir sí o no o abstenció? Sí? No és capaç de dir-nos-ho pel xat? No? O una altra opció que us sembla és donem els resultats, intentem contactar posterior amb ella pel xat i incorporarem posteriorment el sentit del seu vot a la votació final. Us sembla pertinent millor aquesta altra opció? Sí? Val. Doncs farem això. Si us plau, veiem els resultats. Sí, una afirmativa hem de sumar. Per tant, tenim 30 vots a favor, 2 en contra i 8 abstencions. Tenint en compte també que ens manca el sentit del vot de la senyora Balletbó, que intentarem recollir-lo a través del xat. Queda aprovat el dictamen de pressupostos municipals. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. Seguim a l'ordre del dia. El proper punt de l'ordre del dia és la presentació de la candidatura de la Capitalitat Europea de Comerç de Proximitat. I té la paraula en Pròsper Puig. Hola, bona tarda. Bé, farem un exercici per pujar l'autoestima. Europa va més a poc que nosaltres. És una cosa que pensàvem que ja estaria dat i beneït i la cosa és una mica més complicada que el que es va plantejar en un primer moment, que quan es va aconseguir que tinguéssim aquesta capitalitat, que realment es va crear perquè des de la Fundació Barcelona de Comerç es va anar al comitè de peticions i es va aconseguir que es constituís. Primer es va parlar que seria una prova pilot i ara ha esdevingut amb una acció preparatòria, que és molt diferent, és dir, una prova pilot és fer la prova i després fer l'avaluació sobre això, ara ja es dona per descomptat que això tindrà un recorregut llarg en el temps. Per tant, es farà una acció preparatòria. Ara s'està escrivint el reglament. Tenen un problema afegit perquè la mateixa comissió que està portant això és la comissió que està portant el tema d'alimentació i salut i tenen un problema greu amb el sector primari. Crec que això no se s'escapa a ningú. I semblava que a final d'aquest mes tindríem ja així tot el reglament i és molt possible que ens n'anem a principis de maig, possiblement. I llavors entrarem a el que és una candidatura pura i dura. Sí que és veritat que nosaltres ho tenim molt treballat, crec que tenim tots els asos a la màniga per poder tindre la primera capitalitat europea de comerç de proximitat, però per el que veig ens n'aniríem a principis de l'any 25. No crec que sigui abans. Sí que hi ha un pressupost assignat per la Unió Europea i al ser una acció preparatòria és per 2 anys, és a dir, es va pensar, ja, ells, jo crec que ells mateixos ja van pensar que seria 24-25 i estem en aquest escenari. I sí que m'agradaria demanar, ara que estem en aquest moment de precandidatura, és el recolzament del Consell de Ciutat com un organisme important de la ciutat a favor d'aquesta candidatura, que ja no és només de l'ecosistema comercial, sinó que és una candidatura de Barcelona. Estem treballant ja amb altres associacions, espero obrir-ho encara més a totes les associacions comercials que estan treballant a la ciutat. I bueno, ja sabeu perfectament que el comerç de proximitat és el que acompanya els nostres veïns i les nostres veïnes, i això s'ha demostrat ara fa molt poc en l'època de pandèmia, però ho fem constantment. Per tant, m'agradaria aquest recolzament per part del Consell de Ciutat. No sé exactament com s'ha de fer, però penso que seria important per nosaltres tindre'l. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Algú té la paraula? Sí, endavant. No, feu la proposta, l'envieu a la secretaria i llavors ja bueno, segur que no hi haurà cap problema. Vull dir que penso que és una cosa molt interessant, tothom hi estarà d'acord, espero. Molt bé, gràcies. Carme, endavant, perdona. Sí, a mi em sembla molt interessant i m'agradaria que poguéssim veure aquest reglament de què va, perquè és com molt interessant el del comerç de proximitat i a nosaltres ens interessa molt, sobretot, doncs, que es continuï amb l'accessibilitat d'aquest comerç, que moltes vegades canvien de titularitat el comerç o canvien també de comerç, del tipus de cosa que venen, i hi ha l'obligatorietat de que sigui accessible l'espai i no es controla això. Aleshores, ja crec
que ens m'agradaria veure'l d'entrada de cara a que dintre del reglament hi figurés d'alguna manera aquesta qüestió, perquè és una manera més de controlar que anem cap a una millora en el comerç i on puguem participar totes i tots d'aquest comerç participatiu, que és la base de la comunicació de la ciutat. Si pogués. Antonio. Sí, una mica també amb la línia de, que deia la companya, no? Estaria bé saber-ho, i gràcies per donar-me el torn de paraula i bona tarda a totes i a tots, a banda res. Però, clar, dintre del comerç de proximitat, i ho dic des de com membre del Consell Municipal del Poble Gitano de Barcelona, també tenim el tema, o crec que seria interessant parlar del tema dels mercats, dels mercadillos que tenim a Barcelona, que estan fora del nucli de veritat cèntric, mentre es permet que es muntin mercats itinerants per part de comerciants que potser no són gitanos ni gitanes. Llavors, està molt bé el comerç de proximitat. Crec que, com deia el company, és un comerç que manté viu els barris i la ciutadania d'aquesta ciutat, és la que, al fons, manté el teixit dintre dels barris, però potser també tindríem de fer no l'esforç de fer veure que n'hi ha un mercat, que és el mercat, per exemple, de la zona franca, que està allà, ara abandonat a la mà de Déu. Tenim el mercat a la zona de la mina, que potser d'ahir tindríem problemes, no? de qui toca i on toca, i al mateix temps després tenim mercats que es munten a les Tres Ximeneies, per exemple, que és un tema recurrent dintre del Consell del Poble Gitano, no? Que sembla que si portes barba i gorret pots muntar un mercadillo a Barcelona, però si ets gitano i mortes un mercat o vols fer un mercat, t'hem d'anar a les zones habilitades. Llavors, està molt bé, no? Jo m'agradaria, no?, apostar per aquesta capitalitat, no?, del comerç de proximitat. Però el comerç de proximitat no només és la tendeta de gorros que n'hi ha a Gràcia o de cupcakes que pot haver al Raval. El comerç de proximitat és el veí i la veïna que té una tenda, que treballa en aquella tenda, que té un servei de veritat per la ciutadania, incluïda la gent que treballa al mercadillo de la ciutat. Gràcies. Una altra paraula? Si us sembla bé, tal... No, només quan parlem de comerç de ciutat, parlem de tot el comerç de ciutat. I aquí hi haurà, donarem la paraula a tothom, i evidentment l'accessibilitat és... Jo penso de totes maneres, jo que he portat la meva mare amb cadira de rodes, Barcelona és una ciutat molt adaptada. Que es pot adaptar molt més i que tenim l'obligació de fer-ho és evident. Però jo crec que, bueno, que tot hi cabrà dintre d'aquesta capitalitat. Carme. És que, miri, ho sento, però em sento al·ludida. No sé com dir-ho, eh? Quan parlem d'accessibilitat sempre treuen que tenen una mare o un pare. Miri, no és el mateix tindre una mare o un pare, que tothom acabarà algun dia, donada la llargada de vida, tothom haurà de tindre segurament una cadira, però no és el mateix, i que té el mateix dret que una altra persona, encara que tingui una edat avançada, però evidentment no és el mateix tindre 80 anys que tindrà 18. I el de la ciutat, ja ens l'hem lluitat, unes quantes persones amb discapacitat, per tindre la ciutat que tenim ara i gaudim, no solament jo, sinó tothom, perquè quan vaig agafar el metro no hi havia cap ascensor abans. Ha estat degut a les nostres reivindicacions d'anys i anys que hi ha ascensor. Jo quan vaig agafar el metro ara, hi ha cua per agafar el metro. I no és pas que hi hagi gent en cadira, davant meu, m'explico? Que jo estic contenta perquè l'accessibilitat no és bona únicament per a les persones amb discapacitat, perquè millora, són millores per a tota la ciutadania. I estic contenta. Però que em digui que és una de les més, com si ja no necessitéssim res més, no, miri, necessitem, sí, però ho ha dit en un to que m'ha sonat això, no. La ciutat de Barcelona, si vol continuar sent una ciutat capdavantera amb l'accessibilitat, ha d'apostar pel futur, perquè ara s'està anant enrere, no està ja capdavantera total, com estava abans. Per tant, ha de controlar i totes les coses que es fan noves, per suposat, tal com marca la normativa de l'Ajuntament i el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, ha de ser accessible. Però a part d'això, no n'hi ha prou en això.
ha de ser suficientment, no sé com dir-ho, inventiva de formes per córrer més i ser més accessible per tothom a la ciutat. Perquè els grans també tenen dret a anar per aquí, per allà, com vulguin. No cal que hi hagi algú que els faci dependents. Si em permets, ja està. És que m'he sentit al·ludida. Jo crec que la posició ha quedat clar. Tal com deia la vicepresidenta, incorpora la petició i la remet a la secretaria. I si tenim informació del reglament, etc., també, i després la mateixa secretaria i la permanent prendrà la decisió i farà la proposta al Consell de Ciutat. Molt bé, moltes gràcies. Passem al quart punt, que és retorn del procés de votació de les... Ai, perdó. Sí, endavant, perdó. Sí, hola. Perdoneu, que no l'havíeu vist. Bueno, el Consell Ciutadà per la Sostenibilitat, òbviament celebrem que s'estigui a punt d'assolir la candidatura a la Capitalitat Europea del Comerç de Proximitat perquè és un vector clau de la sostenibilitat urbana. D'acord. Gràcies. Algun altre? No? Fem tal com hem quedat. I passaríem al quart punt, que és el retorn del procés de votació de les candidatures de Medalla d'Honor. Andreu? Sí, bona tarda. Ara de seguida compartirem la presentació amb tots vosaltres. Aquí està. Bé, bàsicament és un exercici de transparència i de poder-vos traslladar com ha anat el procés de presentació, votació de les candidatures a medalles d'honor. Recordeu que heu presentat candidatures tant per persones com per entitats. Llavors, bueno, aquí teniu el calendari que vam tenir. Primer, la franja verda era els terminis que vau tenir per presentar les vostres candidatures. La taronja, que eren el 13 i 14 de febrer, era la validació de les mateixes. Aquí ens vam posar en contacte amb distincions i medalles d'honor de la ciutat, bàsicament per si hi havia algun criteri d'exclusió d'alguna de les candidatures. Bàsicament el criteri és que se li hagi concedit amb anterioritat la medalla. És a dir, una mateixa persona o entitat no pot tenir dues vegades aquesta distinció. En franja blava va ser el període de votació, que recordeu, va començar des del 15 i va acabar el 26 de febrer. I finalment el 28 va ser quan ja teníem els resultats de les vostres votacions. Llavors, ara perquè tots i totes ho pugueu veure, ara compartirem amb vosaltres quines van ser les candidatures presentades i quin van ser el nivell de suports que van rebre cadascuna de les candidatures. En quant a entitats, veieu que la primera va ser la Fundació Jobert Figueres, amb 6 suports, Mujeres Palante amb 5, Associació Ciutadana pels Drets de les Dones amb 4, la Federació d'Entitats Llatinoamericanes Fede Latina 4, Memorial 1714, Associació Cívica i Cultural 2 i la Federació Internacional d'Scrabble en català 1. Val a dir que s'ha utilitzat la plataforma Decidim i val a dir que el nivell de participació ha estat molt baix, perquè penseu que ens estem adreçant a les 119 persones que sou membres de ple dret i que podíeu votar. Per tant, el percentatge ja veieu que és considerablement baix. Jo crec que una de les reflexions, més enllà del resultat en si mateix, és que haurem de reflexionar de veure què està passant perquè el nivell de participació sigui tan baix. Llavors, en relació a l'entitat que vosaltres heu triat, que és la Fundació Jobert, doncs sapigueu que és una entitat sense ànim de lucre que té per objectiu millorar la qualitat de vida de les famílies de persones malaltes amb pocs recursos econòmics que es veuen obligades a desplaçar-se lluny de la seva llar per acompanyar el pacient ingressat o en tractament ambulatori en un hospital de referència a la ciutat de Barcelona. Doncs, per tant, aquesta serà la candidatura que com a Consell de Ciutat presentareu al plenari municipal perquè se li otorgui la distinció de Medalla d'Honor. Bé, llavors, en relació a l'altra opció que teníeu, que era Ciutadania, aquí veieu les persones que han sigut presentades. Veieu que la primera ha sigut la Maria Assumpció Vila, amb sis vots a favor. En acabat tenim el Juan Alamillo Cuesta, amb 3 vots a favor, el senyor Lam Chueng Ping, amb 3 vots a favor, la Maria Assumpció Roset, també amb 3, el Marc Ibarz Badia, també amb 3, posteriorment vindrien el senyor Pau Vinyes, amb 2, la Vicky Molins i Gomila, amb 2, la Mercè Mas Quintana, amb 2, el Ricard Valentí Carbonell, amb 2, i finalment el Jordi Cots Moner amb 1
i el Lluís Filella Carballo, que en aquest cas no ha tingut cap vot. Aquí, si us hi fixeu, també succeeix quelcom similar que ens ha passat amb entitats, que el nivell de participació ha estat molt baix. En relació a la persona que heu triat vosaltres, que és la Maria Assumpció Vila, doncs sapigueu que és voluntària de diferents causes i implicada en entitats de voluntariat social, que va ser síndica de la ciutat del 2010 al 2021 i, tot i que es va proposar per la seva experiència en el camp del voluntariat, en el que va ser presidenta de la Federació Catalana de Voluntariat Social i tresorera de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya i també membre del Consell de Ciutat de Barcelona del 2004 al 2009, entre d'altres. I amb això donaria per finalitzada la presentació de les vostres candidatures a medalles d'honor. Alguna qüestió? Sí, endavant. Sí, a veure, em semblen perfectes tots dos i altres entitats que ens sap greu que no ho hagin tret, perquè són molt, molt interessants, però em sembla que el que has dit, Andreu, és que o ens ho prenem molt en sèrio o per les persones mateixes, si s'assabenta que han sortit amb 6 vots o amb 5 vots, queda molt malament. Vull dir que segurament ja és que nosaltres... És una mica indigne, també, això, és indigne que no fem... Tenim la potestat de fer-ho, no pot ser de cara a les persones escollides, perquè jo que estic convençut, les dues, la Maria Assumpció l'aprecio i molt i l'admiro molt, i la Fundació Jobert també està fent una feina extraordinària, però voleu dir que, com a Consell tots, ens hem de fer molt el mea culpa del que ha passat? Sí, Rodrigo, dame. Yo creo que hay que analizar la herramienta que se ha utilizado para la votación. Yo intenté varias veces votar con 5 usuarios diferentes que me habían construido antes porque no podía votar en otros procesos y al final no pude votar. O me tiraba fuera o me hacía otro problema. Me decía que estaba cerrado. En ese sentido, yo creo que es importante pensar si hay una herramienta más directa de votación. ¿Una otra pregunta? Jo crec que sí que va haver-hi un problema amb això, perquè jo em vaig haver de donar d'alta, jo sé que estava al decidir, em vaig haver de donar amb un altre correu electrònic, jo crec que algun problema va haver-hi. Val. La qüestió és que podem revisar el procés, però la proposta tira endavant o tira endavant? Sí, bueno, dos matisacions. La primera, que és cert que sabem i som coneixedors de que l'eina Decidim, que és la plataforma de participació per excel·lència de l'Ajuntament de Barcelona, mostra certes dificultats, o així ens ho han manifestat algunes de les persones, a l'hora de poder-hi accedir i poder votar, això és una realitat. També és cert que des de la secretaria oferíem suport per a aquelles persones que teníeu dificultat per poder-vos acompanyar i facilitar la vostra feina i també crec que, malgrat tot, hem de seguir pensant i donant-li una volta més per veure si aquestes dificultats, si són tan insalvables, buscar canals alternatius perquè pugueu votar. Que no tot hagi de passar pel Decidim, és a dir, hi haurien altres fórmules com podrien ser tan simples com enviar un correu amb un PDF i respondre al mateix correu indicant el sentit del vot, que això... queda clar que sou vosaltres els que ens esteu emetent el vostre vot, vull dir que per tant no hi hauria, hi ha traçabilitat, entre que us enviem el correu i ens el responeu i veiem que sou el remitent sou vosaltres, no? I per tant el vot queda clar. No sé, jo crec que hem de seguir estudiant i hem de seguir veient fins a quin punt el Decidim ha de ser o no l'única via de poder participar, no? Malgrat ser a la plataforma per excel·lència de l'Ajuntament de Barcelona. Fem aquesta reflexió i veiem com es pot fer, però en tot cas donem per bo la votació que s'ha realitzat i les dues persones que li volem donar la mà. Us sembla bé? Molt bé. Avancem. Tenim una dinàmica oberta de debat? Sí, bona tarda. Mira, ara projectem... Si podem projectar... Sí. No. Perdoneu. Sí, disculpeu, teníem prevista una dinàmica oberta. Bàsicament era, al principi de la sessió se n'ha fet esment, aquest any, el 2024, és la celebració del 20è aniversari del Consell de Ciutat. Des del grup de treball de comunicació i visibilitat s'estan treballant diverses idees, però ens agradaria doncs, aprofitar la vinentesa que avui ens trobem aquí en el plenari
doncs, per obrir un torn obert de paraules perquè cadascú pugui dir doncs, què creu que hauríem de, que la Comissió de Visibilitat i Comunicació, no, que està organitzant aquest 20è aniversari, hauria de tenir en consideració a l'hora dels actes que es vulguin tenir en compte de cara a aquest 20è aniversari. No? Llavors, volíem escoltar la vostra opinió i tenir-ho en compte i traslladar-ho en el grup de treball perquè pugui seguir-ho treballant les vostres propostes. Joan? Sí, gràcies. Una de les propostes que hem d'afegir al Consell de Ciutat, que són a l'òrgan suprem de participació, el que tampoc fa el Consell de Ciutat, i molts del Consell s'amaguen també, és fer treballar en xarxa i visualitzar no solament el Consell de Ciutat, sinó tots aquests consells. Jo demano als companys que són dels consells que treballen entre nosaltres, treballen els mateixos temes que tenim comuns. Jo parlo en nom de la gent gran i no hi ha cap consell que no tingui algun problema la gent gran fora capaç de treballar conjuntament. I amb aquest problema i amb aquest moment sí que fora el moment de fer aquesta partició, aquesta aportació amb aquestes jornades, que el treball conjunt, la visibilitat de tots els consells de Barcelona i, sobretot, un resultat que fos treballat entre tots com manifestos o qualsevol altra cosa. Però invitar, no solament amb aquesta jornada, sinó que a partir d'aquest moment, i es reclamant fa molt temps, participem i siguem capaços tots els que tenim alguna cosa comú a treballar perquè els projectes, les idees o les solucions poden ser conjuntes perquè tothom, amb aquest aspecte i el punt que li toca, tenim el mateix interès. Una altra pregunta? Perdó, endavant. Jo el que proposaria, i no estic dintre del grup de treball de comunicació, és mirar o analitzar o considerar ser realment democràtics i possiblement aquest Consell de Ciutat o algunes parts o així, anar pels barris i preguntar què és el que la gent pensa o voldria plantejar dintre d'un Consell de Ciutat. Quin és el funcionament i com es podria fer? En aquest sentit, m'ha agradat molt això que el nostre alcalde està anant per determinats barris, encara que siguin sessions de mitja hora, per poder parlar amb gent que no són... Sí, demà, per exemple, a Sarrià Sant Gervasi. Vale? Per veure què és el que està dient la gent de peu. Vale? Què és com funciona el Consell de Ciutat? Perquè, com hem comentat, el Consell de Ciutat quasi ningú sap quines són les seves funcions, ni què fa, ni per què serveix. Intentar fer-ho palesa. És impressionant quan les persones s'acosten allà en una sessió oberta i cada persona diu el seu. A vegades és molt complicat, però comuniques i reps comunicacions. I amb la qual cosa jo crec que aquest podria ser. És farragós, necessites temps i així, però pot ser una forma de tindre de les dues bandes una millor comunicació. Gràcies. Moltes gràcies. Una altra aportació? Sí, Margarita. Jo, més que una aportació, formo part d'aquesta comissió. I això que acabes de plantejar em sembla molt interessant. N'hem parlat d'aquest tema, a veure com podíem fer-ho. És difícil, no? Perquè vol dir també dedicar-hi temps per fer la ronda i tenir el públic perquè t'escolti, no? Però aquí sí que hi ha alguns temes que, evidentment, potser tindrem que tirar mà del Consell de Ciutat, no solament de la comissió, sinó que hi hagi gent que pugui anar als barris i pugui explicar, i amb això sí que la secretaria, que haig de dir que vull que consti en acta, que funciona molt bé i que ens ajuda molt, o sigui que jo, almenys jo particularment, estic molt contenta de com funciona la secretaria, i per tant ells ens preparen inclús material per fer aquestes coses i n'hem parlat i per tant jo penso que això és molt interessant. Sí que volia dir un tema que ens preocupa i que n'hem parlat també a la comissió i és, diem a partir dels 18 anys, si us heu fixat, no? amb la gent, no? Arribar a partir de 18 anys. Però és clar, de 18 a 25, per exemple,
o de 18 a 28, no sé on posar el número, no? Però són un sector molt important, molt important, i a més són els futurs, les futures persones que estaran aquí o estaran portant els càrrecs polítics, no? I, per tant, hauríem de ser capaços de trobar formes d'acostament, potser ajudats pel Consell de la Joventut, no? Però realment aquest sí que qualsevol idea que se us acudeixi pot ser positiva, perquè jo penso que aquest és un sector complicat i que necessitem trobar formes per acostar-nos i arribar amb ells, no? Per ells i per nosaltres. O sigui, per ells i per la ciutat, no? I per tant, potser és perquè la meva idea de que jo els veig cada dia a les aules, no? Pues els em preocupen més i sé com reaccionen, no? I per tant, jo demano que tots vosaltres, si teniu alguna idea, ens la feu arribar, perquè jo penso que serà molt positiu. Gràcies. Molt bé. Rodrigo? Bueno, lo que planteo un poco, que quizás puede ser una idea interesante, es hacer un poco de memoria histórica del Consejo, pero de la participación de gente que a lo mejor ya ha pasado por el Consejo y que ya no está, en términos de lo que significa hacer una presencia en el Consejo. Lo otro es el tema de visibilizar el tema de los ciudadanos que vienen del registro del padrón, y hacer una exposición quizá aquí en abajo, digamos, en el hall del ayuntamiento, en el cual se visibilicen estas caras, estas personas que han pasado por el Consejo y estos diferentes momentos. Quizás también para dar relevancia a los dictámenes, quizás momentos particulares en que ha habido un papel importante de estos dictámenes para el ayuntamiento. Gracias. Jessica. Aquí, perdona. El 3. Que potser que es podria recolzar també amb les xarxes socials, que moltes vegades es fan, per exemple, avui es feia consell, doncs llançar algunes preguntes que potser la ciutadania, ja ni que fossin d'associacions, vull dir, qualsevol persona individual que podria fer preguntes o plantejar coses, i crec que a vegades doncs, sembla que estigui una mica oblidada, no només al Twitter, sinó totes les que n'hi ha al nostre abast, no? Joan? Sí, bueno, no sé si sabeu que abans del Consell de Ciutat tenia el Consell de Districte, que es feien dues vegades també a l'any. Això va desaparèixer. O sigui, si ja teníem una eina que era de districte, es la carreguem, perquè ara només queda el Consell de Barri o el Consell de Ciutat. O sigui, estem aquí, que vas al Consell de Barri, i després resulta que no saben ni si un vicepresident, sabem que és un polític, que no saben ni què és el seu representant de les associacions. O sigui, les associacions no saben que el vicepresident del barri és un que ve de les associacions, no és polític. I llavors es posaven allà a la taula, escolti, és que vostè digui, escolti, que no som polítics, que us representem a vosaltres, som associació. O sigui, hi ha una desinformació en com accedir a l'Ajuntament, perquè clar, només tenen dues opcions, o l'audiència pública o el plenari, però el plenari si 24 hores abans no fas la pregunta o no te n'enteres o no te n'has assabentat el que t'han enviat a l'Ajuntament, el que fa el plenari, de districte no t'entrenes de res. O sigui, vull dir que la informació és tant al poble, la gent, com si allà al Consell de Barri sents el típic de que algú se'm fa aquí, que si la d'allò, però bueno, hi ha uns altres temes que són d'associacions que no saben que han de vindre el vicepresident, i el vicepresident ja estem ara a districte, que són representants de districte, que ens ha d'arribar la informació de tots els barris del meu districte. I després nosaltres venim com districte aquí al Consell de Ciutat. Però vull dir, aquesta informació que jo rebo, no hi ha ninguna, cap ni una. Sóc la que em busco jo des de la meva associació, de la Unió de Comunitats de Propietaris de Sant Martí. O sigui, que és on jo rebo la informació. És això. Alguna altra pregunta? Sí, per favor.
A nivell de permanent, el que hem parlat és de fer també una sessió oberta amb altres consells de barri, saber com amb altres consells de ciutat, saber com funcionen en altres ciutats, inclús bueno, posats a dir, doncs, per exemple, el de París també és molt curiós com funciona, bueno, fer una sessió oberta doncs, per conèixer això. No? Després també, amb la línia que deia el Rodrigo, havíem parlat de fer doncs, això, un acte festiu, una festa, que, bueno, que podria estar molt bé fer-ho a baix en presència del senyor alcalde. I després, a nivell de permanent, també doncs, tenim una entrevista o una reunió pendent amb el senyor alcalde, llavors estaria bé doncs, poder-la fer ara a l'entorn d'aquest 16 de març, que justament serà quan celebrem els 20 anys. No? Bé, una altra intervenció? No? Sí, endavant, per favor, David. Pues, si no hi ha cap intervenció, obrim precs i preguntes. Sí? Endavant. Bona tarda. No és tant un prec i una pregunta, sinó és un anunci i una reserva de data. Nosaltres, com a Sindicatura de Greuges de Barcelona, tenim l'obligació de presentar el nostre informe anual a l'alcaldia i en el ple municipal. L'alcaldia el vam presentar ahir, en el plenari els grups municipals el presentarem el dia 22 en el plenari. Entenem que la nostra obligació també és presentar-ho a les entitats i la ciutadania. Per tant, hem fet una reserva de data pel 4 d'abril aquí en el Saló de Cent i el que volem és debatre amb vosaltres l'informe anual, veure quines són les vostres valoracions de l'informe anual i també quins són els marges de millora i quines haurien de ser les orientacions que les entitats i les ciutadanies creuen que podien marcar alguna línia de treball de la sindicatura, tenint en compte que el nostre treball obeeix al tema de drets humans de proximitat i tenint un model de ciutat basat en els drets humans de proximitat. Per tant, us fem l'anunci ara i a partir de demà us enviarem la convocatòria pensant que no és només exposició nostra, tindreu l'informe, el tindreu amb temps, però la idea és debatre'l. És a dir, tant que reclamem participació, sí que fem una crida a la participació presencial i poder veure què és el que estem fent bé, què és el que estem fent malament i cap on hauríem d'anar de la mà de totes i totes vosaltres. Moltes gràcies. Alguna altra paraula? Sí. Sí, tinc una, dos i també en Ramon Nicolau. Antonio, primer, Juan, Nicolau i Rodrigo. Bé, ni és un prec ni és una pregunta, és una reflexió. Una reflexió que trasllado des del Consell del Poble Gitano de Barcelona. Nosaltres, per explicar-vos en antecedents, tenim fet un pla d'actuació del 2023 que encara no s'ha portat al plenari d'Ajuntament perquè acabi sent una mesura de govern, igual que el pla d'interculturalitat, que sí que està treballat, i creiem que és important, no?, que els nostres polítics i les nostres polítiques aquí a Barcelona, i més sent part del govern o sent govern, ens prenguin en compte. Nosaltres tenim una reclamació molt clara i és que s'entengui i se busqui la manera de tindre la inclusió real de les persones gitanes a Barcelona en plens drets, de totes elles, les nouscudes i les nouvingudes, i entenem que per això fa falta voluntat política. Aquesta voluntat passa per lo que s'està transmitint també en aquest Consell de Ciutat, en el qual representem una petita part de la ciutat, i crec que seria important que, de veritat, les paraules que avui s'han transmitit de voluntat de fer coses que tenim, la part social, no?, la part de ciutat, sigui recollida presa en sèrio per la part política, perquè no pot quedar tot en un lo siento, no volverà a passar, i té de ser un agafem les coses per davant i afrontem-les amb la realitat que acaben sent mesures de govern per poder avançar en una ciutat de veritat inclusiva i realment agradable on viure, on no hi hagi cap discriminació per cap col·lectiu ni cap persona. Juan, no? Sí, bueno, jo vull preguntar, com, o sigui, nosaltres som representants de districte. Nosaltres, bueno, jo per exemple no conec qui són els representants dels altres districtes, o sigui, es conec perquè ens hem vist aquí. O sigui, jo vaig demanar a la tècnica del meu barri que volia saber, bueno, la tècnica de districte, més que per la tècnica de barri, la tècnica de barri m'ha dit a la tècnica de districte. La tècnica de districte li va dir, bueno, qui són els vicepresidents
del resta de barris. I em va dir, no, és que aquesta informació no te la puc donar. Dic, a veure, si sóc el representant del districte, no puc saber qui són els representants de cada barri, o sigui, em trobo un amic, em van contestar això, clar i concís. Me la podeu subministrar, la meva i la dels districtes, perquè així es podem parlar entre nosaltres, perquè ni sabem coses que millor pot passar en un districte, li pot afectar a l'altre districte, i entre, o dir, fem un grup de treball de districte, o ja seria un altre tema, per almenys ja començar a conèixer nosaltres 10, i a partir d'aquí anirem a baixar els 73 que hi ha a baix, perquè si de baix no ven, farem la onada al revés. Aquesta és la meva pregunta. Hi ha en Ramon Nicolau i després en Rodrigo. Ens sentiu? Ens sents? No et sentim. Ramon, tens el micro apagat. Sí, i és a casa teva. Ara això funcionaria, tindria que funcionar. Em sentiu ara? Ara sí, perfecte. Molt bé. La meva intervenció anava més lligada al punt anterior, que era la celebració dels 20 anys del Consell de Ciutat. Jo el que entenc és que és important precisament visualitzar-ho a nivell de xarxes i a nivell audiovisual. I, per tant, recullo dues idees que hi han sortit, que era la possibilitat de que persones, membres o exmembres del Consell de Ciutat retratin, expliquin la seva vivència i la seva experiència en el passat d'aquest Consell de Ciutat. També és important el fet de que tots els dictàmens que ha anat aprovant el Consell de Ciutat al llarg d'aquests 20 anys estiguin pormenoritzats, detallats, de manera que es pugui veure quina ha estat la incidència del Consell de Ciutat en el govern de la mateixa. Però, a més, jo penso que també és important el donar a conèixer l'estructura del Consell de Ciutat i precisament aquestes darreres intervencions m'ho reforcen, és a dir, la gràcia del Consell de Ciutat és que és una xarxa de consells sectorials i de consells de districte i de barri. Per tant, seria important que de cadascun d'aquests consells sectorials i d'aquests consells de districte i de barri es pogués fer una petita presentació audiovisual, no sé si per escrit, en format d'entrevista, amb el format que sigui, de manera que en poc temps es pugui veure dintre de la web de l'Ajuntament i del Consell de Ciutat tota aquesta gran quantitat d'activitat que s'ha fet i d'entitats representades al mateix, perquè si sumem totes les entitats representades als consells sectorials i als consells de districte i de barri, doncs realment és una riquesa molt àmplia que val la pena posar en valor al llarg d'aquests 20 anys. Gràcies. Moltes gràcies. A Rodrigo, pues Carme. No, primer Rodrigo. Pues... Lo primero quería poner el acento en la ordenanza cívica y las pocas espacios de participación que se han presentado para su revisión. Creo que tiene suficientemente peso como para que haya más espacios de participación o formas de participación por lo que puede significar para diferentes colectivos esta ordenanza. El otro elemento tiene que ver con algo que leí en el periódico, que tiene que ver con la propuesta de crear la figura de alcalde de noche, que es una figura bastante conocida en otras ciudades, pero en el caso de Barcelona no puede ser una copia mala de otras experiencias, que al final termina siendo casi como un mediador entre el mundo del ocio nocturno y los vecinos. En ese sentido, tiene que ser algo que realmente trabaje mucho de las problemáticas que tiene que ver la noche de Barcelona, tanto la seguridad como aspectos que tienen que ver con el género, como las agresiones que pueden sufrir ciertos colectivos. Y, por último, creo que es importante, aun cuando habrá un grupo de trabajo sobre las subvenciones, el tema de los pagos de las subvenciones han significado una cosa muy importante para asociaciones muy pequeñas. O sea, podemos decir lo que digamos,
pero es que en definitiva sobrevivir un año completo sin pagar, o sea, sin recibir pagos, es muy duro para una asociación pequeña. Por lo tanto, si queremos que realmente la ciudad sea una ciudad participativa, que crezca y que realmente tenga su labor, no podemos hacer eso. Carme. Bé, és una reflexió, bueno, un canvi de coses, perquè me n'he anat a anar. És que posa que jo formo part del Consell Rector de l'IMD i l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat és l'IMPD. Fa molt temps que ja es va treure el de discapacitat per posar persones amb discapacitat. Llavors el nom s'hauria d'arreglar. I ja com que es canvia, prefereixo també que em posin el meu segon cognom, que és Pasqual, perquè la meva mare algú va tindre que veure. Perquè veig que només s'utilitza per aquí el primer cognom i jo sento que el feminisme és important i és una manera de fer constar que les mares també han tingut que veure amb que estiguem ara aquí. Gràcies. Des de la secretaria prenem nota d'aquesta observació que ens has fet arribar, Carme, i donem resposta, si et sembla, també al tema del segon cognom. És un tema merament d'espai, és a dir, que no ens capen a la cartolina. Podríem reduir molt més el tamany, això sí, però llavors seria molt més difícil poder visualitzar el nom de la persona que ens està parlant. Però per mi és igual. És que jo no soc Carme Riu, soc Carme Riu Pasqual. Ui, perdó, la motivació... Un sense l'altre, no. No està claríssim que la motivació que planteja té tota la lògica del món. En tot cas, ho traslladem a la permanent i que la permanent decideixi com vol que s'expressin els noms en aquestes cartolines. Una altra pregunta? Intervenció? No? Doncs, si us sembla bé, permeti'm fer una cloenda i intentar donar respostes o dos o tres coses i faig la cloenda. Primer, dependrà, lògicament, jo no veig cap problema que es puguin compartir els noms dels consells de districte o els consells de barri, però en tot cas jo trasllado això a la secretaria, però personalment no hi veig cap mena de dificultat. Entenc que les diferents reflexions que s'han fet respecte a la celebració dels 20 anys s'incorporen al grup i també s'incorporen directament amb el que és el secretariat. L'ordenança cívica i l'alcalde de Noche trasllado, no forma part del que són directament les meves responsabilitats, però estan aquí, tot el que es pot parlar formen part del que a mi m'inconveix. Subvencions, aquest és un tema que jo no vull entrar avui, però sí que m'agradaria a mi personalment, quan creieu oportú, parlar amb el grup i amb la meva gent, parlar amb el grup de subvencions. Perquè aquest no és un tema fàcil per vostès, però tampoc és un tema fàcil pels polítics. I també m'agradaria explicar-ho amb claretat, això. Si quan les subvencions a vegades tardem tant, no és perquè l'Ajuntament no hi hagi diners per pagar-les. Hi ha un problema que es diu intervenció. I ja sé que és un problema molt farragós, que vostès el pateixen, que el pateixen moltíssim, però us hi tinc que dir també que és una obligació per mi patir-la. Fixi't el que dic, jo no dic que el pateixo, sinó que forma part de les meves obligacions legals tenir aquesta intervenció. I m'agradaria que en parléssim, perquè jo crec que hem de fer un procés d'acompanyament amb el tema de les subvencions, si no, no ens en sortirem. O sigui, de com s'ha de presentar la informació, en quines característiques s'ha de presentar la informació, i em poso jo i el meu equip a disposició del grup de subvencions, perquè és un tema molt recurrent, que no és un tema de diners, per vostès és un tema de diners, si no és un tema que l'Ajuntament vulgui pagar tard perquè paguem bé, sinó que és un tema de com presentem la informació. I probablement és molt farragós per vostès i em poso clarament a la disposició i amb tot l'equip, no? I després, per acabar, jo els vull agrair la seva presència aquí, els vull agrair l'esforç i la tenacitat en què defensen els interessos de la ciutat des del Consell de Ciutat, perquè és una feina absolutament altruista. Digue'ls que una vegada al matí, quan es lleva, pensa per què es lleva o per què treballa i quin sentit té el que fa. Jo avui tinc un cert sentit de per què em llevo i pel que faig. No tant pels deures que em mantinc a portar, que és obligació que me'ls emporti, perquè ha quedat clar, sinó també per l'aprenentatge. Si tenint aquí, estant aquí amb vostès, jo aprenc. I aprendre no vol dir acceptar tot el que vostès diuen. També els hi vull deixar bastant clar.
si poden haver-hi propostes que pugui fer el Consell de Ciutat, que en termes polítics jo no em senti interrogat, no? Però encara que no em sigui interrogat, jo tinc que donar la resposta del per què. I des d'aquest punt de vista jo crec que el diàleg, malgrat ha estat sotmès, i quan dic sotmès dic ha estat acompanyat per qualificatius d'usos respecte a l'actuació de govern, jo els hi vull agrair. Jo surto d'aquí havent après i amb una lliçó que normalment és important a la vida escoltar i aprendre una miqueta. I en tot cas, compromís personal amb la part de govern de donar resposta als dictàmens que hi ha, jo empenyaré tot el que pugui, i per la part del pressupost intentar donar resposta ràpida i fins i tot fer una sessió, si ho estimen oportú, per donar una explicació més detallada d'elements pressupostaris que avui han posat sobre la taula amb interrogants importants. I moltes gràcies. Aixequem la sessió? Moltes gràcies.